Avui, 28 de juny de 2020, commemorem el Dia Internacional per l'Alliberament LGTBI, en record dels fets de Stonewall que van tenir lloc el 28 de juny de 1969. Aquell dia, la comunitat LGTBI es va alçar i va dir prou a segles de discriminacions, violències i vulneració de drets fonamentals. No podem ignorar que, malgrat la legislació ha avançat en el reconeixement de drets, encara hi ha estats del món que prohibeixen, persegueixen i penalitzen les persones del col·lectiu LGTBI. Aquest 2020 és un any singular, per una banda, marcat per la influència de la Covid-19, que ens ha obligat a recloure'ns i a utilitzar nous canals de relació i comunicació, i, alhora, ens ha permès contrastar quin és el grau de discriminació real de les persones LGTBI en el seu àmbit més proper, com són les nostres llars. I també estem assistint a l'augment d'actes i atacs a les persones i a les organitzacions pel fet de ser i defensar els drets de les persones LGTBI i a les seves famílies a Europa i al món. La lesbofòbia, l'homofòbia, la bifòbia, la transfòbia segueix sent un fet lamentablement actual i global. La legislació avança i la societat també, però segueix havent intolerància contra les persones que fan de l'amor i la diversitat una bandera. Se segueix odiant, discriminant i matant per orientació sexual i identitat de gènere. Per aquestes i moltes més raons som aquí per reivindicar i defensar els drets de les persones LGTBI. Des de Santa Coloma de Gramenet fem una crida a no callar davant dels prejudicis, estigmes i agressions. I convidem a tota la ciutadania perquè s'impliqui en la defensa dels drets i les llibertats de les persones LGTBI. Els nostres drets són els drets de tothom, ja que el respecte envers els altres ha de ser patrimoni de tota la societat i no només dels col·lectius discriminats. No ens oblidem de les persones refugiades, ni de totes aquelles companyes i companys que es troben en situacions vulnerables, que no han pogut accedir a una regularització de la seva situació legal i que no tenen la possibilitat d'accedir al mercat de treball ni a determinats serveis bàsics. Demanem una formació específica del professorat que permeti la creació d'espais segurs i de confiança per l'alumnat LGTBI, respectuosos i segurs. És urgent eliminar l'assetjament LGTBI-fòbic de les aules i dels patis de les nostres escoles i instituts. No podem permetre que la LGTBI-fòbia sigui la primera causa de bullying als nostres centres educatius. Exigim la despatologització de la transsexualitat i el reconeixement dels drets de les persones transsexuals. Reclamem el nostre dret a una salut integral i demanem la descentralització de la unitat de trànsit en presència a totes les regions sanitàries de Catalunya per poder acompanyar totes les persones interessades i les seves famílies. No podem deixar enrere a les nostres germanes i germans amb discapacitat. Exigim l'accés a la informació i l'atenció amb igualtat de drets que la resta de ciutadania. I és imprescindible crear espais inclusius i segurs per a les persones grans LGTBI, que respectin la seva vida, la seva identitat i el seu amor. Potser estem assistint a un moment de canvis i incerteses, però el que no permetrem que canviï és la nostra determinació d'assolir una societat lliure i igualitària, plenament inclusiva amb les persones LGTBI. A Santa Coloma no callem i cridem ben fort i amb orgull que els nostres drets són els vostres drets i que el meu alliberament és el teu alliberament.